tenemos aquí? Mira, un regalet Que guai. pel Collanos por el Mundo. A veure, què tenim per ací? Averigua. Tirijiti, en una pulsereta. Qué maravilla de chinos. Con Qué el mono. Tipos chinitos ixos. Això és de la meva època, Sí. Sí, Que guapet. Una caretetina. Què més tenim? Ara se la posa. A xinaeta. Chinaeta, pero de tiririti. Un clauer del paje, Sí, senyor. que està fet ahí en madera i a mà. Toma. Mira. Sí, sí. I també, una altra pulsera de El Paje. També. Real. El Paje fet ahí en madereta i pintadeta mat. Tot a mà. I Que això qui mono. m'ho envia? Això, Mary Accesorio. A veure, Mary Access. Detallet, ara pa Nadal, que ahí posa Feliz Navidad i tot. Claro, Pedro, poden ¿has utilizar visto para Tirijiti o regalitos y para todo. Qué mono. Con la corbata y todo, tiene ahí. Con la corbata de Tirisiti. Està. A veure. Xica, quin detall més guapet. Ahí el Tirisiti. Tots els detalls, tots els Que detalls. maravilla. Molt bé, moltes gràcies, Gràcies. Sí, chinitos, ixos. Gracias por estos detallets. Qué maravilla, qué maravilla. Queridos míos, gracias. Adeu, bon Nadal.